Quarta estació, la droga. Jesús troba la seva mare, Maria. Us adorem, el Crist, i us beneïm. Un jove de la nostra ciutat va ser feble davant la droga i tristament va relliscar i va acabar a la presó. Havia destrossat la família, s'havia oblidat de qualsevol. Una desfeta. La presó fou un temps providencial per pensar i poder mirar la seva persona de cara al futur. Allà té contactes amb altres que es troben en la mateixa situació. Entre desfet i preveu els quatre noms. Molts es queden en esquerra. Ells, són de grans que coneixem, s'han desfet. Altres han arribat no solament a desfer la família, sinó que han caigut al pou de la mort. Han perdut l'esperança. Aquella falsa satisfacció puntual li ha fet perdre el sentit profund de la vida. Ara queda la tristesa dels qui fan el mateix camí i de la família definitivament afectada.